Repassem amb altres temes. El govern crearà una comissió informativa per investigar dos processos de selecció de personal dins de la Guàrdia Urbana de Badalona per la seva suposada tramitació irregular. En concret, es tracta d'investigar el procés d'accés de 10 places de caporal de la Guàrdia Urbana i també de 12 places d'agents que es van fer durant el mandat anterior. Concretament, els exàmens per accedir a aquest lloc de treball es van fer el passat 2014 i van ser els propis aspirants qui van denunciar el procés. Segons alertaven alguns dels agents, 6 dels policies que van treure millor nota en aquesta convocatòria eren familiars d'agents de la Guàrdia Urbana. En aquell moment, els grups de l'oposició van demanar que es creés una comissió d'investigació per esclarir els fets. Es va fer, però amb el canvi de govern es va aturar el procés. Tot i això, l'Ajuntament disposa d'un informe tancat sobre l'accés a noves places de la Guàrdia Urbana. L'objectiu ara del govern és esbrinar si aquestes suposades irregularitats podrien comportar algun tipus de responsabilitat política. El que volem és poder prendre una decisió informada, documentada, justa, i la podrem prendre després d'aquesta comissió. L'hauríem pogut prendre ja? Sí, l'hauríem pogut prendre ja i passar-la, sotmetre-la a la Comissió Jurídica Assessora perquè també digués si procedia o no. Però el més correcte és fer-ho amb aquesta comissió informativa. Per tant, les garanties i el consens a nivell municipal serà molt més gran perquè aquí participen tots els grups municipals. La comissió informativa estarà formada per una presidenta, en aquest cas l'alcaldessa, per la representació de cada un dels grups que formen el consistori i que actuaran pel sistema de vot ponderat i, finalment, pel secretari, que té veu però no vot. Primeres sancions aquesta setmana per a aquells conductors que estacionen malament al barri del centre. Després de 2 setmanes de campanya informativa per part de l'Associació de Veïns del Centre, durant les properes setmanes la Guàrdia Urbana incrementarà i posarà especial èmfasi en aquells que infringeixen la normativa en els carrers més cèntrics. Cotxes i motos estacionats en guals davant d'accessos als habitatges o comerços i en zones de càrrega i descàrrega de manera indefinida són una imatge habitual als carrers del centre de la ciutat, una zona molt concorreguda i on aquests comportaments provoquen problemes de mobilitat. L'Associació de Veïns va posar en alerta la policia local ara fa un temps i després d'haver protagonitzat una campanya informativa, aquesta setmana la Guàrdia Urbana ha començat a sancionar. Les multes van dels 80 als 200 euros aproximadament. Les sancions més recurrents són per estacionament indegut o per sobrepassar els límits de velocitat. Ara estan destinats els guàrdies de barri de la zona, patrulles de la zona i motoristes, la unitat de motoristes. Creiem que el conductor a vegades no és conscient del perjudici que causa a altres usuaris de la via. Els veïns del centre es queixen dels problemes de mobilitat que hi ha a la zona. Asseguren que moltes vegades han de passar per la calçada perquè les voreres estan ocupades per vehicles mal aparcats. Diuen que fins i tot hi ha cotxes que paren davant la porta de casa. Per sort no tothom és igual. O sigui que hi ha persones que són molt més conscients, potser són més avispades i se'n donen compte que aquella persona va amb la cadira de rodes i necessita aquell lloc. El problema que ja tens que baixar de la vorera i amb la cadira pesa molt. Esclar, si està aparcat a la vorera, el que has de fer és passar pel mig. Pel mig et venen cotxes i no pots passar. És una mica complicat. Anar per Badalona s'hauria d'anar tothom caminant. Esclar, suposo que el problema està amb els comerços. Tot i que la demanda sorgeix del barri del centre, la Guàrdia Urbana farà extensiva aquesta campanya a altres zones de la ciutat a partir del proper mes. L'absentisme escolar i l'increment de persones drogodependents són a partir d'ara els 2 reptes que afronta la nova gerent del Consorci Badalona Sud. Pilar Vallès ha ofert aquesta setmana la seva primera entrevista com a gerent als mitjans públics. Segons la nova gerent del Consorci Badalona Sud, Pilar Vallès, cal observar models d'altres territoris, com per exemple el barri de Ciutat Vella a Barcelona, i adequar-lo a la realitat d'aquesta zona de la ciutat. Justament, una idea que Vallès ha posat damunt la taula és l'adaptació horària, que passaria per fer un horari escolar compactat a les hores del matí i a les tardes implicar els pares i les famílies en les extraescolars dels seus fills. També demana més implicació per part de la Generalitat, apostant per fer trobades amb d'altres departaments com el d'Educació o Interior, a banda del de Benestar i Família.
Aquí, això és el que ens aniria molt bé, no? Que agafés i que la implicació de la Generalitat passés no només pel Departament de Benestar, sinó que poguéssim traslladar-ho a molts altres departaments, i de forma transversal, i aquesta mirada i també de seguretat, els Mossos d'Esquadra, que hi hagués aquesta intervenció integral de molts fronts alhora en una direcció comuna. I això vol dir que molts més departaments de la Generalitat han d'estar implicats en aquesta direcció. Per a la nova responsable del Consorci, l'absentisme és un símptoma d'altres problemàtiques que pateix el barri, com el de la convivència entre persones de diferents procedències. Una qüestió que ha qualificat de complexa i que cal treballar, diu, pensant a llarg termini.